Bé, i com a darrera intervenció, el prof. Dr. José Avinyoa, professor d'Història de la Música de la Universitat de Barcelona, ens parlarà de l'òpera Galla Placidia de Jaume Païssa i de les seves vicissituds. Gràcies. Bé, en primer lloc, haig d'agrair a la institució, personificada en aquest cas pel doctor Jordi Ballester, que és el que em va convidar a participar com a membre de la Societat Catalana de Musicologia en aquest acte, i que espero no decebre, perquè, sobretot com que soc el vagó final del tren, hi ha moltes coses que s'han dit i sobretot s'ha establert un nivell de rigor científic que en el meu cas intentaré suplir per una carència absoluta, que és la següent. Tenint en compte que una part de les coses que hi ha sobre la Galla Placidia ja es coneixen, només cal recopilar-les, però que no és el resultat de cap recerca, doncs a mi se'm va ocórrer que l'ideal fora agafar la partitura que no està editada i analitzar el tractament literari i el tractament musical. Aquesta partitura formava part d'un projecte en el qual jo vaig estar implicat fa molts anys de la Biblioteca de Catalunya, que em va oferir la possibilitat de fer un estudi sobre Jaume Païssa, i això em va portar dos vegades a Buenos Aires a veure l'arxiu del compositor, i a canvi, doncs, la biblioteca es comprometia a finançar tota la despesa que suposava, doncs, que les obres de l'Arxiu Païssa vinguessin a la Biblioteca de Catalunya, etc. No entro en detalls, però aquest procés va tan lent que a 25 anys de distància encara hi ha coses que no han arribat. I una de les que no ha arribat és la partitura de la Galla Placidia. Per tant, aquest element que hagués estat crucial en una ponència com aquesta, doncs s'haurà de veure esquematitzada amb algunes de les fotocòpies que jo tinc de quan vaig fer el treball i que em vaig fer perquè doncs necessitava tenir constància de com estava construïda la partitura, de quina instrumentació tenia, etc. I això és el que he pogut consultar. A part d'això, també he consultat in extenso, això sí, totes les referències de la crítica que ja d'alguna manera havia fet en el moment que vaig fer el llibre, però que ara, gràcies a la tecnologia, doncs és molt més còmode que quan jo ho feia fa 25 anys. Per exemple, per saber què es diu a La Vanguardia, que està digitalitzada, sobre la Galla Placidia, només cal apretar un botó que m'ha informat que no es diu res. És fàcil. Per tant, diguem que no és... Bueno, i això té explicacions, que és el que vaig a fer. Ràpidament, perquè a aquestes alçades ja estem una mica cansats, el personatge, per no entrar en coses que es poden conèixer de moltes altres maneres, jo diria que jo el defineixo, el Jaume Païssa, com un músic informal. I veureu per què ho dic, informal. És a dir, entra en el món de la música d'una manera distinta com estaven entrant fins en aquell moment tots els altres que formen part de la colla modernista, per entendre's. Que és que ni és de la colla estrictament, perquè neix l'any 80, quan la colla modernista neix del 65 al 75, més o menys, és a dir, és algo més jove i no és de la colla. I a més forma part d'una classe social diferent. Jo sé que això cada vegada que ho explico hi ha més d'un que ronça el nas, però els músics, i a Catalunya especialment, que és l'àmbit que jo he estudiat, venen normalment d'extracció baixa. En Morera, el seu pare era fuster, i això ho va notar tota la vida. En canvi, Païssa venia, era fill d'un artista. És un senyor, que com que no hi ha la seva filla, ho puc dir tranquil·lament, si no se m'ofèn, no va treballar mai. Això hi ha poca gent que ho pugui fer a la vida. És a dir, es va dedicar a tenir la seva plaça a l'Ateneu barcelonès i arribava ja a les 7 de la tarda, més o menys, que és quan estava ja despert, i se n'anava a les 5 o les 6 del matí, és a dir, vivia de nit. I bueno, va fer de crític, sí, però això no és un treball de pencar dia a dia, i per tant tenia una categoria que a més ell va voler promocionar, aquesta aureola d'intel·lectual que el distingia molt de la resta dels músics, doncs estudiant a la universitat arquitectura i matemàtiques.
Quan jo vaig estar amb la família, els fills em deien constantment no, que el papà era un intel·lectual perquè havia estudiat arquitectura i matemàtiques. Com que l'obligació de l'investigador és escorcollar i la Universitat de Barcelona té un arxiu perfecte en això, doncs vaig saber que va fer dues assignatures de matemàtiques i tres d'arquitectura. No és que hagués estudiat massa, tampoc. Qualsevol cas, és d'un... No, això, tot això té sentit, no és que pretengui ser ara, diguem, la corona divertida de la conferència, sinó perquè veurem que aquesta ponència que ens acaben de fer, que és amb un rigor entusiasmant respecte als orígens i el sentit de la Gala Placídia, a mi també m'ha preocupat, quan m'he estat ocupant de dir, bueno, intenta dir alguna cosa que tingui interès, perquè Jaume Pahissa s'acosta a aquest tema. I la conclusió està a quilòmetres de distància del que ens acaben de dir. És a dir, no he aconseguit saber per què li va interessar aquest tema. I ho sabem perquè ell va ser una persona que el van entrevistar molt, que se'n va parlar molt, perquè va acabar sent un referent, per suposat, i diu, a un programa que li va dedicar l'Associació de Música de Càmera als anys 26 o 27, i que per tant el programa venia tot una entrevista de Rossend Llates explicant qui era Pahissa i amb bastant entusiasme, se'l veu que és una persona que li cau molt bé. Pahissa diu, anys ha que un amic meu em feu conèixer la tragèdia Gala Placídia del nostre gran dramaturg Àngel Guimerà. En que no cregui que la música teatral sigui superior en puresa a la sinfònica, guió inferior tampoc, té un, en contra seu està subjecte al jou literari, a l'acció dramàtica, motllo en el qual ha de buidar-se la massa sinfònica que sense deixar d'ésser-ho ha d'adoptar la forma i seguir obedient els canvis d'expressió del drama. Però per altra banda ofereix al compositor moments per la demostració de la seva força passional i dramàtica, excita la seva imaginació en les imatges pintoresques i permet i encara incita a un ús especial d'harmonies i sonoritats instrumentals per a llur descripció. A més, té per al compositor jove i desconegut l'interès que si la seva obra es representa i l'obra té èxit, serà com tot èxit de teatre de major ressonància o quan menys més extensa i eficaç per al seu renom que l'èxit del concert mil cops més reduït i difícil encara que pugui ser de més qualitat. Ja els diu. A l'obra de Guimerà trobí tot allò que creia venir-se en el meu temperament i el meu desig de posar música en una obra escènica. És molt més llarg, eh? Poder hi tornarem si veig que és necessari. És a dir, per què Pahissa agafa un tema com el de Gala Placídia? No hi ha les explicacions que ens acaben de dir fins fa un moment del de concepció històrica, etc. Jo crec que simplement i complicadament Pahissa és un nano jove, havia nascut el 80, doncs, comença a escriure notes, no se sap quan, però més o menys a l'any 6, 7, 8, tenia per tant 24, 25, 26 i ja s'havia distingit del resta del món de la música perquè de la seva butxaca s'havia pagat un concert al Teatre Novetats presentant les seves obres, que això no era fàcil que ho poguessin fer els altres. Aleshores volia donar la nota, ho va fer, ni mai més ben dit, no? Ho va fer amb el Canigó, però ja al Canigó hi havia una referència literària i un món, diguem, que l'acollia, perfectament justificable, però pel que diu i perquè el que explica després, li va semblar que Gala Placídia, que era un text antic, perquè ja tenia 30 anys, podia encaixar molt bé amb l'ideari wagnerià. Era un tema que referia a la història antiga, una història mítica, que el text de Guimerà tampoc és històricament correcte, sinó que està ple de fantasia, i que té una tesi. Clar, que els catalans són o provenen d'allà i per tant aquí jo tinc un material com Wagner ha fet amb les històries dels Nibelungs i els Parsifals i totes aquestes històries. Per tant, tot i que Pahissa no es va reconèixer mai del tot wagnerià, en aquests anys 26, 20, que ell tenia 26 o 27 anys, accepta que pren aquesta postura per vincular-se a la moda indiscutible en aquells moments de la manera de fer música Wagner. I per això diu, vaig posar-me a compondre la meva obra sota la inaudible influència de les de Wagner. Ho reconeix. Era per mi model ideal. No és estranyar que tota la meva voluntat fos descriure un drama líric en la forma wagneriana.
No sé si la teoria de leitmotiv implantada per Wagner i usada per ell d'una manera concreta i rigorosa en les seves obres últimes ha de considerar-se com a cànon definitivament establert i del qual no poden separar-se les obres líriques escèniques quan pretenguin d'ésser admeses al judici de la posteritat. És a dir, està dient, en aquell moment creia que o feies com Wagner o si no, no valies res. Però és cert que la força enorme del geni, de l'inventor llur, del leitmotiv, pesa sobre tothom que ha escrit després d'ell de tal manera que les obres d'aquests, quan mereixen d'ésser considerades, segueixen humilment el sistema wagnerià. És a dir, em poso sota. Però, acte seguit, diu, però jo també volia aportar la meva manera de veure el món musical i, per tant, va fer altres coses, per això ho direm d'aquí un moment. Per tant, la inquietud que se'm va despertar a mi al veure, a veure si podem explicar per què doncs escolleix un tema que no deixa de ser estrany en la producció de Païssa, perquè les altres òperes que va escriure, després del Canigó, que no és exactament una òpera, és una cosa així vocal i instrumental, la Morisca, Marianela i la Princesa Margarida, que és l'obra que més èxit va tenir i que és una paràfrasi de la Presó de Lleida, que ja havia estrenat temps enrere en els cicles de teatre líric sarsualístic. Per tant, comparar la Gala Placídia amb la tetralogia, el Parsifal o Boris Godunov, que són els temes que estan sonant a Barcelona en aquells moments, el Godunov és del 15, el Parsifal de finals del 13, com tothom sap, i la tetralogia del 9-10, que a més va venir a dirigir el gendre de Wagner. En aquell context, País es planteja de fer aquesta cosa. Això em sembla que seria una aposta, diguem, una hipòtesi de treball que em sembla substancial. Aleshores, no entro en quin és el tema perquè està clar, quins són els personatges perquè són els personatges que apareixen en l'obra, si bé és cert que en algun dels textos crítics que van sorgir en aquells moments algú diu que, home, no calia retallar tant la història, que vol dir que és el que m'hagués agradat tenir constància del text literari i el text operístic, que com que una òpera bàsicament s'ha de centrar en el desenvolupament de l'acció interna i les àries i tal, doncs, perquè al final devia quedar com molt esquemàtic, tot plegat, per tant no hi busquem que en l'òpera es defensin tesis històriques, però sí que és veritat que va tenir una, o que en diríem, una fortuna crítica discreta, diguem-ho així de manera carinyosa. Estrena el 15 de gener del 1913 en un moment en què, perquè ens fem el càrrec, que a mi això m'agrada molt perquè tinc possibilitats documentals de fer-ho, què es va fer? El 15 de gener, Gala Placídia. Què s'havia fet abans? El 14, Pallacci. El 13 era dilluns, no hi havia òpera. El 12, Barbieri de Sevilla i Romeo i Julieta. L'11, Werther. El 10, Rigoletto. El 9, Sansoni de Lira. El 7, Barber de Sevilla. El 6, Aida. Òpera italiana, pràcticament cada dia, en alguns casos francesa, i a més els diumenges dos òperes cada diumenge. I el dimecres, Gala Placídia. El dijous, Gala Placídia. I el diumenge, compartint cartell amb Werther, Gala Placídia. I després, la setmana següent, el mateix, dissabte i diumenge. El panorama, que el tinc aquí, no cal que us l'expliqui en detall, de les òperes que es fan en aquell any, en aquella temporada, doncs és Wagner, és Verdi, és Leoncavallo, és a dir, és el gran repertori. El públic, per les dades que tenim, s'hi va interessar poc. I el mateix músic tampoc s'hi va interessar massa, perquè després d'aquestes 5 sessions de l'any 13, la següent vegada que es va fer és l'any 33, en plenes temporades de la República. En qualsevol dels casos, dues constàncies curioses de la interpretació, que els personatges, els tenors, diguem, els que van cantar eren noms de segona fila, però si fa no fa com els que cantaven les altres òperes de repertori, i una cosa curiosa que a mi sempre m'ha semblat molt simpàtica, que és que en el Liceu hi havia personatges que vivien en el Liceu i ho cantaven tot, és el que en diem els comprimaris, perquè a l'any 13 ja va cantar Conrado Giral, Vicent Gallofré, Antonio Cortis, Ramon Ballester, i a l'any 33 també,
Y se la sabían ya, digamos, se la habían aprendido y se la sabían de memoria. Bé, en qualsevol cas, la recepción. Diu el progreso del 20 de gener. Toda la prensa señala como defecto principal de esta ópera las estridencias y disonancias que campean en algunos pasajes del gran dúo entre Gala Placidia y Bernulf en el acto segundo y que reaparecen modificados y atenuados en el tercero. El público las escuchó con respetuosa extrañeza porque para tal actitud le habían preparado excelentemente los admirables y delicados cantos de la orquesta, etcétera, etcétera, etcétera. Y después diu, en un document que està en el seu arxiu, en l'arxiu Païssa, i que jo he denominat document POTS, perquè segurament està relacionat amb aquest personatge, però és una espècie de memòries del propi Païssa, diu, l'orquestra grande, completada per alguns instruments com tuba, contrabajo, segundo piccolo, clarinete en mi bemol, contrafagot, los avanzados y potentes efectos orquestales en los momentos culminantes de la obra, sorprendieron a la crítica y al público, el qual aplaudió con entusiasmo. Això és autobiografía. El alto valor estético y la fuerza y modernidad de su escritura musical hicieron que se me considerara compositor de nuevas y atrevidas creaciones. En aquell moment País estava gestant, i ja és atreviment i això li hem de reconèixer, estava gestant una teoria harmònica pròpia. Pensem que l'any 12, 11, 12, del 12 exactament, és el Piaget Lunaire de Schoenberg. És a dir, són contemporanis. Evidentment, a Barcelona no se sabia res de Schoenberg. Schoenberg vindria després, a l'any 31, a passar un temps aquí, diguem-ne, promogut per Robert Gerhard, però en aquells anys ningú sabia qui era. És una coincidència temporal curiosa que, mentre Schoenberg està construint la seva teoria i mentalitat germànica, etcètera, i aquí a Catalunya hi ha un compositor que, amb possibilitats i suport anímic per inventar-se coses, diu, però jo vaig a trencar. I què feia? Bé, doncs, si ens llegim la teoria que ell després va denominar d'intertonalitat, s'acosta molt al principi de la dodecafonia, però és bastant més vaga. I, de fet, Païssa només la va utilitzar sistemàticament en una obra que es diu Suite Intertonal, i després puntualment en alguna altra obra. I aquí es veu que la va començar a provar, i el resultat, segons ell, era que l'havien considerat compositor de noves i atrevides creacions, però que el públic defugia. Es va cantar en italià. Això és una paradoxa que els historiadors de la música que ens dediquem a aquestes coses sempre ens crida molt l'atenció. Els modernistes més arrabassats, els que hem vingut a denominar els pequeños famosos, que no suportaven que Wagner s'interpretés malament, convivien perfectament amb les interpretacions wagnerianes en italià. I, naturalment, Païssa, diguem, més papista que el papa, a la partitura que he pogut tenir a les mans, però que ara només tinc l'original, vull dir, la fotocòpia de la primera pàgina, diu tranquil·lament, aquí sota, Càmera del Palazzo d'Ataulf. Al centro una grande porta, a la destra una finestra, a sinistra una altra porta coperta da un arazzo tavolo presso la finestra con delle pergamene e vari oggetti di scrittorio. Sulle pareti trofei militari con varie specie d'armi e notte alta. M'imagino que no passaria cap examen d'italià, però això s'havia d'escriure en italià. S'havia d'escriure en italià, perquè era la manera que això progressés, i evidentment ho van cantar en italià. A la versió de la República ja es va fer en català. En qualsevol cas, una dada complementària. Quan us he dit els dies que es va representar i què representava, doncs que recordeu, perquè això ja és de comú coneixement, que les temporades es començaven després de Pasqua i s'acabaven abans de Pasqua, és a dir, a la Quaresma. Pel final sempre es deixava el que no... els restos de sèrie. Jo això ho vaig defensar una vegada en un congrés i el doctor Bonastre, que era el protagonista del congrés, va enfadar una mica quan vaig dir que els Pirineus de Pedrell, tan famosos que eren, es van tocar al febrer del 1902 i que indicava que no la volien fer, però que se'ls havia acabat la matèria i que per tant havien col·locat això. És el mateix que passa amb Gala Placidia, i no ho dic jo perquè vulgui quedar bé, només perquè ho diu la Revista Musical Catalana
d'aquell mes. Diu, resten només les mitjanies a les quals toca sempre l'estudi de les òperes noves que solament per compromís la major part de les vegades accepten les empreses d'aquí. Això pel que respecta als músics de casa, que quan es tracta d'obres imposades per les cases editorials estrangeres no s'hi escatima res, ni personal, ni assaig, ni decorat. Això ho hem vist enguany quan encara amb l'obra d'en Païssa presentada amb una tal barreja d'estils que un perdia la noció de l'època, desorientant-se per completa la presència de lo que els ulls veien a l'escena, tan pobrament servida com la del més modest poblet en una funció de bolos. Això fa, doncs, que les produccions dels nostres músics generalment no interessin més que les amistats de llurs autors i a una part també del públic a qui el sentiment natural de patriotisme mou la primera nit per festejar la manifestació viva del nostre art, alabant-ne més la intenció bona que el valor intrínsec de l'obra. En quant a l'obra de Païssa, prou voldríem equivocar-nos, més creiem que en la seva vida ha finit ja. En la història del nostre art, quin paper hi vindria a representar? Sense guardar un estil determinat, Puig tantost sembla seguir l'autor les petjades de Wagner com més enllà inspirant-se en Richard Strauss, per caure sobtadament en l'italianisme més banal, sense color d'època ni de lloc, faltada de base i unitat de concepció, l'òpera d'en Païssa se singularitza només per son desgavellat conjunt i la falta de bon gust. Cert que el públic l'ha aplaudida, i també ho farem nosaltres, per l'esforç que representa i el respecte que un treball de tal naturalesa s'imposa. Bueno, i segueix. I ja per acabar, perquè els historiadors, tots ho som i per tant anem al document, els documents s'han de llegir, s'han de saber llegir. Ni els aplaudiments desaforats ni les paraules crítiques són l'únic referent, perquè aleshores ens equivoquem. Us dono una pista perquè sapigueu el que estic intentant dir. El Païssa i la revista musical catalana eren com el foc i l'aigua. Se les havien tingut i se les acabarien tenint en moments molt cèlebres que ara no és el moment d'explicar, però que fan referència a l'orgue del MNAC. Per tant, diguem que per mi aquesta opinió tan dura, perquè ho és molt, no representa únicament la veritat, tampoc que ell digués que va ser considerat un geni. Jo crec que aquesta òpera representa la voluntat d'un jove compositor a situar-se, les ganes d'obrir la música catalana a nous panorames que no fossin els temes locals, que eren els que conreaven els Moreres, etcètera, etcètera, i una voluntat, diguem, d'inventar noves formes de fer música. I això ho personificava Païssa amb aquesta obra, que va tenir la presència que va tenir perquè el país és el que és. I al Liceu realment li importava molt poc estrenar obres d'aquest gènere, com continua passant en aquests moments. I ja no dic res més. Tinc aquí documents dels que he tret la informació. Jo considero que és molt graciós veure la portada i la primera pàgina, tal com està distribuïda, evidentment se l'acusa de que fa servir molt de metall. Home, però si estem intentant imitar Wagner, doncs molt de metall. Dos flautes, tres flautes, dos oboès, corn anglès, dos clarinets, clarinet en si bemoll, baix, tres fagots, quatre trompes, tres trompetes, tres trombons, tuba, contrabaix, timpani, arpes, violins, violes, violoncels i contrabaixos. Tota la màquina. És a dir, molt de ferro. És molt atrevit. Pensem que no hi havia tradició pedagògica a Catalunya. És a dir, no s'ensenyava a escriure música i aquest senyor no havia anat enlloc. Havia sigut deixeble del Morera, però bueno, una cosa que era molt local. Per tant, trobo que és molt atrevit i un cop he dit que aquest senyor era una persona molt tranquil·la i que treballava poc, doncs s'hi va esforçar molt. I va fer una obra que va aguantar 5 vegades la primera estrena i 3 la segona i que només podríem avaluar de debò si tinguéssim l'ocasió d'escoltar-la, cosa que és el mateix que dir que... Jo què sé, ja se m'acuden tantes coses que són impossibles. Ja està.